Som en Salvador Roig, som enginyer agrònom 2 voltes perquè vaig estudiar a la Politècnica de València i després també som enginyer superior per sistema holandès. I vaig néixer a Palma perquè la meva mare va decidir que jo tenia que néixer amb garanties a la clínica Miramar i és allà on vaig néixer, però tota la meva família és d'Eivissa, d'una part de Sant Jordi, de l'altra part de Vila, i faig feina per a Eivissa, tenim molts de projectes, però també tenim una empresa a Àfrica, estan fent projectes per Xina, Aràbia Saudí, viatjant molt. Un poc la meva feina, com categoritzar-la, a voltes jo en anglès li diria landing dreams, aterrissant somnis, perquè aquí com funciona moltes voltes és que et ve una persona que ha comprat un terreny o li ha arribat un terreny per herència, o a Eivissa, com podeu veure, aquí no especialment, però hi ha molts de terrenys abandonats. La superfície boscosa d'Eivissa s'ha duplicat o fins i tot triplicat en els darrers 40-50 anys. Aleshores hi ha que fer molta feina, no? I aquesta feina va molt en relació a la idea que té el teu client. Tu com a enginyer li pots dir jo faria això, jo faria això, jo faria això, però tampoc és just del tot, perquè en aquella finca hi ha una història, hi ha una idea, hi ha un somni d'una família que anirà, que muntarà una activitat agrària, i moltes voltes la nostra feina és ajudant el client a aterrissar la seva visualització del que ell veu de la finca. En aquest procés apareix l'administració, hi ha molta burocràcia que fer, molts de sistemes nous digitals per activar les explotacions agrícoles, per demanar llicències, per fer moviments de terra, per actualitzar els bancals, per millorar la terra, per fer edificacions agràries, invernacles, hi ha un munt de paperassa i burocràcia que fer. Però en veritat la nostra feina, una part molt important és despatx, però no tinc temps per fer despatx. Estic sempre a Eivissa, estic tot el dia dant voltes, i quan no estic a Eivissa dant voltes estic viatjant pel món, i aquesta és un poc la meva feina, sempre està en continu moviment. I el que m'ha dissenyat les nostres marques sempre em diu que la meva marca seria mòbilment, perquè sempre estàvem en moviment. Ja ho feim molta feina de despatx, tenim enginyers de Montes, enginyers industrials, enginyers agrònoms en plantilla, que m'ajuden molt a fer la feina d'oficina, però la meva feina, diria jo, i en genera moltes discussions familiars, és quedar amb els clients, amb una botella de vi, amb un cafè, sopant amb ells, per entendre què és el que ells veuen de la seva finca. I a partir d'aquí ve tota una feina d'estudi de sistema forestal, de sistema edàfic, de sistema hidrològic, per ajudar a néixer aquesta idea que té el client de la seva finca o parcel·la. Va ser el meu abuelo Salvador, que jo sempre estava amb ell en el seu hort i mos ho passàvem molt bé. I jo venc d'una família d'arquitectes, de constructors, però m'agradava molt estar amb el meu avi a l'hort on vivim, diguem, a la casa dels meus avis, i allà hi havia un petit hort de tarongers, hi havia gallines, i el meu avi sempre em contava com entaular, com fer els solcs, com estem a les plantes, anàvem a veure el malalt que té planter, i en un moment determinat vaig decidir, m'agradaven molt les nenes i volia fer pediatria, però al final vaig decidir fer enginyer agrònom perquè era el que més m'agradava. També m'agradava molt menjar, i era com mesclar la generació del menjar amb el menjar, i vaig decidir fer enginyeria agronòmica a València, però va ser el meu avi que em va dar la inspiració. L'agricultura té molt de filosofia, val? És a dir, tot el que veus és una il·lusió. Res és el que apareix. I hi ha moltes idees, hi ha moltes imatges construïdes que tens que deconstruir. Quan dic imatges, hi ha coneixements, no? A Eivissa, però passa per tot el món, també passa a Àfrica. El fet que el meu avi tenia tarongers, per exemple, fa que el net tingui com una espècie de poder per parlar dels tarongers. Però és només una cosa de cego. No és una cosa que es basa en coneixement ni es basa en el seu ego que diu no, perquè el meu avi sabia de tarongers, per exemple. Jo mai he fet ostentació, per exemple, de que vaig aprendre alguna cosa del meu avi i per això en sé més que tu,
o hi ha diversos exemples, per exemple, el tema de les males herbes, en aquesta finca veureu que hi ha molta mala herba, però ja els termes, les definicions, les paraules diuen molt, no? Si hi ha una cosa, no hi ha una herba que sigui bona o dolenta, tots són herbes. Funcionen igual, tenen arrels, fan fotosíntesis, són verdes, tenen estomes, vull dir, simplement que aplicar conceptes humans de competència, per exemple, no, és que li roben els nutrients a la vinya. Això de robar també és un concepte humà. En l'agricultura no hi ha un robament de res. Val? Entonces, tens que deconstruir el que pensa molta gent. També t'he dit que últimament no tinc temps per entrar... Jo sé on està la meva línia de negoci, sé amb el que són bons, i no tinc temps d'entrar a discutir amb la gent, si són amics sí, però els tallen seguida. Perquè és una conversa que tampoc no du enlloc, no? Però sí que els tens que ajudar a construir, a reflexionar, és més que res ajudar-los a reflexionar. Però sí que jo tall i dic, aquí l'enginyer som jo i es fa com jo dic, perquè si no poses un poc d'autoritat, tota aquesta remor mental, d'història, d'ego, fa que no puguis fer la teva feina, no? I a tu te paguen per solventar, no per educar. Jo no estic aquí per educar a la gent o per ensenyar, no em paguen per ser professor, sinó em paguen per solventar un tema, que hi ha un terreny que s'ha de fer alguna cosa. Sí que m'agrada incorporar somnis de la gent, les idees de la gent, però amb mesura, saps? No... Perquè sí que és veritat que la ignorància en molts de camps du a que un projecte pugui fallar, i els projectes fallen quan no controles aquests ingredients, saps? Bé, Eivissa és una illa afortunada, per un costat. Sempre hi ha hagut viatgers, ja hi havia... La gent del Mont Fenici ja venia aquí a disfrutar d'Eivissa, si es pot dir així, si els arqueòlegs m'ho permeten. La gent segueix venint a disfrutar d'Eivissa, és una illa molt cosmopolita. Jo, per exemple, jo parlo molts idiomes i amb el meu dia a dia puc parlar molts idiomes a Eivissa. Jo estic parlant en holandès, tenc clients grecs, en francès, en anglès... Vull dir, és una illa que cada dia pots parlar molts idiomes, pots estar en contacte amb gent... Jo tinc clients que són, si us digués els noms, són gent molt coneguda a nivell mundial. Vull dir, és com una espècie d'embut que te concentra aquí gent d'unes característiques molt importants. Però, per altra banda, clar, té un ritme molt accelerat. Amb el mercat també veus un ritme molt accelerat de projectes, d'inversions, de compraventes, de moviments, i això fa que es generin distorsions a nivell paisatgístic, a nivell d'infraestructures, que s'han d'equilibrar, diguem. I amb la nostra feina intentem equilibrar el que seria amb la gestió del terreny. Per exemple, amb aquesta finca que veus, ara no es veu, però vàrem fer tot un sistema de canalització d'aigües d'escorrentia. Totes les aigües que acaben de la muntanya, hi ha uns sistemes d'infiltració que el que fan és repartir l'aigua que cau per tota la finca. Aquí veureu que hi ha un sistema de reg, però no es rega molt. Les plantes estan bé en l'aigua que aconseguim infiltrar. El sistema de reg és més que res per posar-hi microbiologia local, per posar-hi aminoàcids i altres substàncies a les plantes. És com un medium per posar vitamines a les plantes. Però la finca està molt calculada per aprofitar tota l'aigua que cau. Gabriel, que és el propietari, és un màquina, ho fa tot amb la meitat de temps, és un tio molt decidit, que agafa les idees al vol i acompanya amb el ritme. Hi ha gent després que hi ha projectes que encasquillen i hi ha projectes que es moren, hi ha projectes que confonen la figura de l'enginyer amb l'agricultor. Vull dir, jo som enginyer, jo no plant, no sembro, sí que et puc ajudar o te puc guiar, però a voltes fallen expedients i diuen, és que no has fet la teva feina, no? Dic, la meva feina estava feta, tu no has fet la teva, com a agricultor ets tu. I això també fa a Eivissa que es mesclen els rols, no? La gent no sap si és agricultora o és cuina a un restaurant o és inversora a la Bolsa de Londres, però també té un somni de ser agricultor i
has de gestionar molt els rols dels personatges aquí a Eivissa. A Eivissa, per dir-ho d'una manera, hi havia dos tipus d'agricultors, o d'agricultures, no? Hi havia aquella agricultura enfocada a zones d'aigua, podia ser el Pla de ses Salines, el Pla de Sant Jordi, el Pla de Vila, el riu de Santa Eulària. Aquests agricultors que estaven en contacte amb l'aigua tenien molt de coneixement, sabien manejar l'aigua, quasi sabien quan plouria, si ho puc dir d'una manera, tenien molt de coneixement de les estacions, de quan sembrar, de si es podien fer 2 segons, si es podien fer 3 coïdes, si aquí la dacsa fa 2 coïdes, la patata en fa 3. Val? I aquests agricultors normalment no eren propietaris dels terrenys. Eren terrenys que eren de senyors d'Alvila, posa-li d'una manera, no? Però tenien el coneixement. I aquesta gent produïa un munt. Per exemple, al Pla de ses Salines hi havia finques on ara és l'aeroport, que el meu abuelo hi treballava, i eren finques molt productives, però generalment eren mijorals, anaven a mitges amb els propietaris. Després, quasi tot Eivissa era un territori a secar. No es fan perforades fondes fins a l'any 70-80, a partir dels anys 70 és quan es fan perforades fondes. I a zones de secar surt aigua, no? I aquests agricultors que eren de secar s'han de reciclar per aprendre a manejar l'aigua. Però, per exemple, podeu veure plantacions de xíndries o de patates a zones on abans no n'hi havia, perquè no hi havia surts de l'aigua. Tinc la història del meu reguelo, del meu besavi, que ells eren de ses Salines i moltes voltes baixaven famílies de Sant Mateu o de Sant Joan que les agafaven com a mijorals i el meu abuelo els ensenyava com havia de gestionar una finca productiva. Hi havia un coneixement, però hi havia un coneixement fundat, no? Moltes voltes aquestes discussions que us contava abans són infundades, són idees que un agafa al vol i a partir d'aquí es fa un raonament. Amb agricultura hi ha un secret, que és la microbiologia, i nosaltres fem molt d'esforç amb el tema de microbiologia. Per exemple, en Andriana, ara també és agrònoma, ara mateix està a Màlaga fent un curs de 10 dies de microbiologia de terres. La microbiologia és una que no veus i està aquí. Nosaltres aquí aplicam molta microbiologia i generalment la cercam dels voltants de la finca, la cultivam i la milloram i l'aplicam. I això és una que al client li costa molt d'entendre perquè tu no pots veure, és com fer pa. Tu no veus les bactèries, les llevadures que fan pa, però sense això que no veus no ho pots treballar, no? Nosaltres ho hem sistematitzat molt i tenim com 4 o 5 ambients, diguem, científics o tècnics que treballem sempre en una finca. Hi ha el bosc, per això estem gestionant molts de plans de gestió forestal. Ara mateix nosaltres hem fet el primer pla d'ordenació de montes d'Eivissa, que és per superfícies de més de 50 hectàrees. Són projectes que l'administració ja està molt contenta perquè fas molta prevenció d'incendis. També reconeixes la part forestal com a part de l'explotació. Tenim un enginyer de montes, en Vicent Ribas, i fem tot l'estudi de la flora, del calibratge d'endrometria, el calibratge dels pins, la tipologia dels arbres, i tot això es posa en un projecte. Després fem també molt de càlcul hidrològic, per exemple, com cau l'aigua, on s'infiltra l'aigua. Això ajuda molt a hidratar el terreny. Després fem molta part d'estudi edafològic, i aquestes són les 3 parts científiques que pots ajudar aquí. El terreny, la gent diu, és que Eivissa és una terra molt bona. La terra és la que és per tot. Vull dir, a cada lloc tens la terra que tens i és molt difícil de canviar-la. Per exemple, tothom ara està parlant de matèria orgànica. Ha que portar matèria orgànica. Jo no soc molt de portar matèria orgànica de fora, perquè si sabeu un poc de química, sabreu que la matèria orgànica que ve de fora s'oxida i es converteix en CO2. És com una cremació amb oxigen, no? Nosaltres el que fem és generar amb la microbiologia que la matèria orgànica generi per dins del sistema. I després, una cosa que entram en molt de conflictes amb el tema de la maquinària, nosaltres intentem fer que el tractor fonyi el mínim possible la terra. Sí que hi ha que fer una feina de descompactació, especialment a Eivissa, perquè tenim unes terres bastant pesades, però aquí hi ha un sobreús de maquinària que genera molts de problemes d'erosió. Per exemple, en un terreny que veieu llaurat amb un rotabat, amb càlculs molt conservadors es poden perdre 50 tonelades de terra a nivell anual, pel vent, ja només pel vent, per l'erosió hídrica. Això és un poc, control de la maquinària i millora de sistemes que existeixen per naturalesa. Però hi ha molta matemàtica darrere, són tots models matemàtics, models de probabilitat, on plourà, com plourà, mesclats amb l'orografia i la geografia. I aquí és on nosaltres no entram en temes de biotecnologia o temes de molt químics, no entram.
és més enginyeria del terreny.